Aprenents i aprenentes, bon dia, espero que estigueu superbé i res, en aquesta ocasió em disposo a fer una altra revisió d'una prova que va aconseguir un no apte. En aquesta ocasió és una prova de C2 de l'última convocatòria de la Junta Qualificadora del mes d'octubre del 2022. De bestreta vull demanar-vos disculpes pel to de veu que utilitzaré perquè la meva veu avui està un poc juganera, però vull seguir creant-vos contingut per a ajudar-vos a aconseguir l'apte en els exàmens. Per tant, res, comencem. El que faré, com sempre, és explicar per què aquesta tasca que tenim ací al davant ha aconseguit un no apte i també explicaré les errades que hi ha, què és el que signifiquen aquests colors i que puguem entendre un poc millor, no?, perquè no hem aconseguit superar la prova. Mireu, en aquesta ocasió comencem veient que el que li remarquen a aquesta persona és que falta títol i és imprescindible. Quan es tracta d'un article d'opinió, quan es tracta d'una entrada en la pàgina web, quan es tracta d'una carta al director, de qualsevol tipus de tasca en la qual el que hem de fer és una espècie d'article d'opinió, encara que ens canvien el nom, fa falta un títol sempre. I així no el tenim. Encara que ens sembla que no, és una penalització prou forta, perquè significa que no t'has adequat al que la tasca demanava. És a dir, si la tasca demanava que feres un article d'opinió, cal que demostres que saps amb certesa què ha d'incloure un article d'opinió, que és un títol, una introducció, una argumentació, una conclusió, el nom de l'autor i el lloc on es publica com a mínim. Són les parts essencials que ha de tindre un article d'opinió. I en aquesta ocasió veiem que el títol no el tenim. Per tant, primera penalització prou potent. Comença dient, actualment, la nova proposta de jornada laboral està tenint molta importància. Li marquen que així li falta una N. És, sens dubte, una errada per anar ràpid i per no repassar abans de lliurar l'examen, perquè aquest dia tenim molts nervis, anem a correcuita, a contrarrellotge, i òbviament hi ha, en algunes ocasions, casos, com el que tenim ací, que és que se'ns escapen lletres, que quan repassem després la tasca, quan la tenim suspesa, diem, però mare meua, jo esta errada com l'he feta, no? I és pel que vos comentava, perquè anem ràpid i no ens adonem massa bé del que estem posant. Per tant, tenint, òbviament, és una errada greu, falta una lletra, per tant, no és una paraula correcta. Encara que el corrector faci la reflexió que estic fent-vos jo, no?, de pensar que la persona ha anat molt ràpida i no ha tingut en compte el que passava, però que realment puga ser o puga pensar, no?, el corrector, que sí que aquesta persona sabia com era tenint, al cap i a la fi, el que tenim al davant és una paraula incorrecta, una paraula que té una falta d'ortografia molt potent i no podem suposar què passa pel cap de la persona que ha redactat, sinó que hem de cenyir-nos al que tenim ací en la tasca. Per tant, sí, és una falta greu. Així que res, diu que està tenint molta importància degut a que en altres països de la Unió Europea ja s'ha posat en funcionament. Mireu, este degut a què és una errada super típica. Passen moltes coses. A veure, la primera i principal és que el que no va accentuat i que, com és una conjunció, la preposició cau. Seria degut que. Però encara així, degut que tampoc és una forma correcta. Degut sempre va seguit normalment, no sempre, però el més habitual i més recomanable és que l'utilitzem amb la forma al fet que. És a dir, que diguem degut al fet que en altres països, el que siga. Degut al fet que, i eixe que de al fet que no porta accent, d'acord? Per tant, realment així ens marquen dues errades. Ens marquen d'una banda el a què, que ja sabem que és incorrecte perquè el que no porta accent i per tant com és conjunció la preposició cau, i ens marquen també que el degut a pràcticament sempre és degut al fet que el que siga. Per tant tenim ahí doble errada, encara que és una única expressió, però tenim
dos aspectes a comentar, dues errades, d'acord? Per tant, sí que, òbviament, és una errada justificada i, malauradament, no podem fer massa cosa amb ella perquè, tal qual, és una expressió incorrecta. Seguim avant i diu aquesta situació provoca unes conseqüències socials a tota la ciutadania. Per una banda, la més important seria que no totes les empreses estan disposades a aplicar aquesta nova jornada. Parem així un segon i comentem això per una banda. Així podem tindre moltes interpretacions diferents. Jo vos faig la meva interpretació. I és que realment faria falta un connector que introduïra una primera idea. El que tenim així és una introducció al tema i després ja passa a comentar que d'una banda hi ha una problemàtica i d'altra banda una altra. Però al meu parer caldria una frase un poc més precisa, no? Que diguera que primerament cal remarcar que el que siga, no? Un connector que iniciï l'argumentació i que no ens posem directament ja en d'una banda i d'altra banda. Però és que, a més, em sembla que per a un C2 no són connectors de massa nivell, d'acord? Però això ja és una anàlisi més d'estil i més pròpia meua, no? Però, sens dubte, jo sí el que considere és que falten connectors d'introducció de les idees, perquè li marquen per una banda i després li marquen per altra banda. Per tant, ja dic, així sí que tenim ahí un conflicte de connectors. No són en absolut els connectors més precisos per al context que tenim així al nostre davant. Després, la següent errada que li marquen és el per tant. Al per tant el que li falta darrere és una coma. Per què? Doncs perquè ha d'anar entre comes primer. Però per què ha d'anar entre comes, no? Que és la part més important. Doncs mireu, ha d'anar entre comes perquè cal donar-li èmfasi a aquesta idea. En altres revisions, en altres vídeos, ja vam comentar que expressions com el per tant, com el fins i tot, com el per descomptat o com el sens dubte van entre comes i ho fem bàsicament per a donar-li èmfasi, no? I per a remarcar que volem fer un incís i volem com il·luminar una idea que estem comentant. Que no siga tot molt monòton, sinó que posem una expressió, com és en aquest cas el per tant, entre comes, per a donar-li èmfasi i donar-li potència a l'argumentació. Per tant, la coma d'abans està perfecta, però la coma del darrere ens falta. I mireu, sens dubte, unes de les errades més freqüents que estic trobant últimament en exàmens de C2 i de C1 són comes. I són un aspecte de gramàtica que sí que tenen molt en compte els correctors, perquè en nivells com el C1 o com el C2 caldria que demostrarem que som capaços de posar cada coma en el lloc on toca. És a dir, bàsicament el que ens demanen en C1 i en C2 és que tinguem capacitat suficient de redactar de manera cohesionada, de triar el connector precís, de triar la coma precisa i de construir un discurs que tinga coherència i que cada aspecte estiga triat al mil·límetre i que tinga argumentació al darrere de per què aquesta forma és la millor i no has triat una altra. Per tant, és molt habitual i de fet torno a dir-vos que podeu observar-ho en altres tasques que ja he corregit i que he revisat, que teniu per ací pel canal de YouTube, que les comes són una errada superfreqüent i les marquen sempre, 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 perquè són una de les errades més importants. Així que res, el per tant ha d'anar entre comes sempre. Seguim i diu, per tant, hi haurà sectors que treballaran moltes més hores amb les mateixes condicions. També que la societat li costa assolir. Així falta una preposició a, és el que li marquen, no? També que a la societat li costa assolir aquest tipus de canvis. A qui li costa? A la societat. Per tant, li va faltar una preposició a, perquè estem fent referència, en aquest cas no a una persona, però sí que a un complement indirecte, no? Així que, importantíssim. Després, què més volia comentar-vos així? No, res, bàsicament que a banda d'eixa A que falta, jo trobo que també pel que fa a estil, això és estil propi meu, que cadascú té les seues manies, no? Però jo sí trobo a faltar una frase comodí que ajuda a remarcar la idea.
Jo diria també cal remarcar que a la societat li costa assolir aquest tipus de canvis. I així cal remarcar, ja ens ajuda, no, a donar-li èmfasi a la idea. Però ja és una errada o és una recomanació, millor dit, totalment personal i d'estil. Així, sens dubte, l'errada més important i aquella que marquen és que ens falta una preposició a perquè cal fer referència a la societat, en aquest cas. Perfecte, seguim avant. Ja havíem comentat que el, per altra banda, no seria el connector més indicat i tenim darrere un i genera. El pronom feble és fantàstic, però així en aquesta ocasió, quan comencem un paràgraf nou, hem d'esmentar el concepte en ell mateix. És a dir, el pronom feble està fantàstic si, per exemple, l'utilitzem en la frase següent, perquè així, en aquesta primera frase, esmentem el concepte tal com toca i després el que farem és utilitzar un pronom feble per a no repetir-lo. Però si comencem el paràgraf i esmentem directament un pronom feble i no esmentem la idea que estem comentant, queda buit, no? Què és el que genera gran quantitat de beneficis? No ho sabem. Potser sí fa referència a algun aspecte anterior, però hem comentat ja molts aspectes abans. Aquí de tots fa referència. No és massa precís. Per tant, així, sens dubte, jo considero que fa falta dir la forma, no? Dir el complement tal qual, i després, si ja volem més endavant substituir, ja ho farem més endavant, però fins al principi del paràgraf no podem fer-ho. Per tant, diu que genera gran quantitat de beneficis, tal com. A veure, així, primera, és que tal com no li marquen, però com fa una enumeració, seria tals com, amb una S. I després, els tals com no ha de portar darrere 2 punts. Simplement, tals com una millor conciliació familiar, millor eficiència al treball, entre altres, no? Però això, tal com, és incorrecte i els 2 punts, sobretot, és el més incorrecte de tot. Així, 2 punts no podem posar-los. Seguim avant i tenim així un bon tros en el qual no trobem cap tipus d'incorrecció i està fantàstic. Arribem, per tant, al paràgraf que diu: a més, aquesta mesura l'hem observat com una eina per a la distribució de la renda, ja que si una persona hi treballa menys dies amb el mateix sou, té a la seva disposició més temps per a l'oci i gaudir de vetllades que abans no podia. Ahir al té el que li falta és un accent. El verb tindre porta accent diacrític per a diferenciar el pronom feble del verb. Per tant, té sí que és una errada prou grossa, és una errada d'accentuació. I penseu que l'accentuació és un aspecte de la normativa que veiem en nivells molt baixos, com pot ser un B1. Per tant, en un B2 també la repassem, en un C1 també la repassem, i en un C2 no ens podem permetre ja fer una errada d'accentuació d'aquest estil, d'acord? Per tant, cal tindre-ho en compte per a futures tasques. Sí que podem permetre'ns fer errades, i tant que sí, no ens demanen en absolut que siguem professionals de la llengua, només demanen que tinguem un bon domini d'aquesta, però sí que hi ha algunes faltes que pesen més que unes altres, no? Com poden ser d'ortografia, que hem vist abans alguna, o en aquest cas d'accentuació. Són errades prou greus, torno a dir, pel que fa al nivell, perquè són errades de nivell inferior i en un C2 no ens podem permetre ja portar-les a terme. I res, ja passem a l'última part que diu, al cap i a la fi, aquesta iniciativa és molt oportuna. Així hi ha errades que no li han marcat perquè, per exemple, no podem posar mai en la vida una coma entre subjecte i predicat. Aquesta iniciativa no pot portar darrere una coma, ha d'anar tot enllaçada, no? També hi ha una altra errada que no està marcada, que és baix el meu punt de vista. Recordem que també en altres tasques ja hem vist que era sota el meu punt de vista. I així l'errada final que li marquen és el necessita, que tal com vos comentava, torna a ser una errada d'ortografia i per tant és una errada molt bàsica, excessivament bàsica per al nivell C2.
Per tant, així és impossible ja que la trobem i bàsicament el que li passa és que li falta una doble S, d'acord? No pot anar amb una S soles. Per tant, realment no és en absolut una tasca dolenta, però sí que és cert que té errades de nivell inferior que estan ben argumentades, és a dir, no hi ha cap errada que podem reclamar, malauradament, el que el corrector ens ha corregit és correcte perquè són errades reals, tenen la seva base real i podem argumentar perquè són incorreccions. Fins i tot hi ha més errades que el corrector no ha corregit, com ja us comentava, alguna coma o algun aspecte més concret que no ha marcat. I per tant, de manera global, doncs sí que pot ser que sigui una tasca que no arribi a ser un C2. Bàsicament perquè les errades que hi ha són d'ortografia, són d'accentuació i són de comes i de connectors. Són 4 aspectes bàsics per a un C2. Per tant, ja dic que no ens podem permetre portar a terme aquest tipus d'incorreccions en un nivell tan elevat com el que estem fent així, que és un C2. I finalment, que tampoc ho ha remarcat este corrector, però recordem que sempre que fem un article d'opinió dona igual amb quin nom ens el presenten, no? Perquè sabeu que una entrada en la pàgina web, una entrada en un blog, continuen sent articles d'opinió al cap i a la fi, necessiten que posem sempre el nom de l'autor, el lloc on es publica i fins i tot jo vos recomanaria la data de publicació. I així tampoc apareix. Per tant, són xicotets aspectes que a poc van sumant-se i que esdevenen en una tasca no apta, malauradament. Així que espero que estigui un poc més clar el que vos he explicat, que tingueu un poc més clares les idees que volia comentar-vos, perquè aquestes errades no podem cometre-les i que tingueu la capacitat, no, de corregir-les per a futures tasques. Que vagi molt, molt bé. Gràcies per veure'ns, per confiar en nosaltres, que vagi genial i ens veiem en futures tasques que seguirem comentant per ací. Fins aviat.